Ahora me quiero levantar por la mañana y pegarme una ducha y no puedo pegármela. Me tengo que lavar con una palangana, con agua fría, lavarme la cara y salir porque... Es evidente. No tengo un aseo personal como... Carla va quedar sense feina i fa 8 anys que no té llar. Avui ha explicat la seva experiència a un saló instal·lat per la Creu Roja. Yo vivo en un local abandonado, de un techo ruralita, vivo con ratas, vivo con, bueno, en entradas de agua. Y mi situación es que yo no puedo pagar un alquiler porque tengo una paga de 451 euros y aquí en Ibiza no te llega para nada. Donar la possibilitat també a la població en general d'empatitzar una mica, no?, i de conèixer quines són les històries, rompre mites, perquè de vegades generalment s'associa el sensellarisme a addiccions, a patologies mentals, i no sempre és així. Molta gent no té ni una addicció ni una patologia de salut mental, simplement ha tingut un entrebanc en la seva vida i s'ha vist, no?, abocat a viure en aquesta situació. Històries que han impactat els ciutadans que s'han apropat a parlar-hi. Me duele mucho porque una gente que no se lo merece, sabe, que a veces la mayoría nos olvidamos de ellos también. Dan Livio fa 3 anys que no té ingressos i demana sous al carrer. A Marta la varen desnonar l'any passat. Han tenido una chabola en campo y de 3 veces, en una semana de 3 veces me han incendiado y se ha quemado todo. No, yo llevo una semana sin comer nada. Ayer comí un poco, me trajeron los del bar, lenteja y arroz, pero me hizo daño porque como no como, a mí los nervios. He intentado quitarme la vida 3 veces. Estado ingresado en psiquiatría. A Ibiza hi ha més de 670 persones sense llar. 40 d'elles tenen més de 65 anys.